Gràcies, presidenta. Excepcionalment i amb caràcter d'urgència, ara fa 48 hores iniciàvem la nostra intervenció fent un recordatori per Palestina. Malauradament, 48 hores després, hem de dir que la situació no ha fet res més que empitjorar. No tenim cap altra opció moral i ètica que no tornar-ho a recordar, sobretot quan la darrera espiral de violència hi ha mort avui més de 100 persones, 3 ciutadans israelians i 100 no ciutadans palestins. Ens és obligatori també, òbviament, aquesta espiral de violència darrere dècades d'ocupació, de segregació i de apartheid. I quan parlo d'apartheid, voldria recordar aquí les paraules del Premi Internacional Catalunya 2014 Desmond Tutu. Una llàstima que aquells que li van atorgar el premi no fossin capaços de veure l'horror de la guerra i de la violència. Dit això, i també insistir ahir en la no resposta que vam rebre respecte a la petició feta expressament al president en la sessió de control de què fes com a Escòcia, amb la qual ens apleguen tants anys de llibertat, i condemnés la violència, condemnés el bloqueig a Gaza, condemnés també, òbviament, el dret, condemnés també, perdó, i que oferís també ajut humanitari, sanitari i hospitalari, com el govern d'Escòcia ja ha fet.